En esta diputación creiem fermament en les virtuts de la gent única, com és el cas de Pere Enric, en gent que pot aportar tanta llum als nostres pobles i al seu futur. Per això sempre hem estat al costat d'aquest talent i ho requeriríem, estarem cada vegada que es puga demanar. Estarem divulgant una obra com aquesta que avui presentem, que enriqueix el substrat cultural sobre el que s'edifica la nostra terra i que ens fa aprendre de la història per a no repetir els errors, sinó els encerts. I amb aquesta intenció, la Biblioteca de la Diputació ja suma prou de 500 títols per a immortalitzar la història viva dels 135 pobles de Castelló. Això és de dir que no, però a l'abril, quan jo la idea que tenia, però no hi havia manera. I després, els altres documents que hi havia, jo crec que ha quedat una cosa molt, molt... Perquè jo tenia molt bona relació. Home, ja ho sé. Vaig tindre professor a l'institut. Tot la primera poesia que passa en el seu arxiu que passa que l'hem tingut els de classe. A veure, fer una convocatòria de la Diputació, el que queda en dia de Diputació m'ho publicarà. Altres coses que jo li diga no m'ho publicarà. Ni cert, tu dius... No t'ho imagina, el tron xavià que hi ha. Si no me compares en alguns, eh? No, això l'any que no val, perquè...